El proper 14 de febrer, el jovent de la comarca del Segrià i de la ciutat de Lleida estem cridats a participar a les eleccions del Parlament de Catalunya i el jovent republicà ens presentem a aquestes eleccions per capgirar-ho tot. N'estem farts de la precarietat, de la corrupció, de no poder-nos emancipar i que no se'ns escolti. Volem estudiar el que vulguem des de la nostra terra, moure'ns amb facilitat, aconseguir un treball digne i emancipar-nos de casa nostra. En aquestes eleccions tenim l'oportunitat de votar per l'independentisme d'esquerres i deixar enrere l'immobilisme dels que ens han manat sempre. Som el jovent de les crisis i volem situar-nos al centre de les polítiques i prendre el relleu per avançar. Soc la Sara Domenjo Carulla i vull portar la teva veu i la de tots els joves al Parlament de Catalunya. Aquest 14 de febrer surt als carrers i vota Esquerra Republicana.